Tatuatges, patilles poblades, piercings, looks que no trepitgen tan sovint el Romea com voldria el seu director artístic. Per això s'han pescat un cicle de concerts on directors com Carol López, Ramon Simó o ell mateix dirigiran Pastora, Bruno Oro i Sílvia Pérez Cruz. Hi ha músics i tipus de música que tenen un públic molt seu, que no és el tipus de gent que va al teatre i tal. I el de barrejar-los aquí, intentar barrejar-los aquí, em va semblar una bona idea. I els primers en posar música en aquest teatre ho fan amb Sina. Dirigeix la pel·lícula David Selves i la protagonitza Múrfila. La cantant de rock i el director volen que el públic visqui alguna cosa més que un concert. Posar un valor afegit a el que ja és ella de per si i a la personalitat que té. Una personalitat guerrera i una veu versàtil que a la pantalla interpreta una cantant en hores baixes i a l'escenari versiona algunes de les grans dones del pop-rock. Hem fet un mig metratge en 10 dies. Sí, en 10 dies i de rodatge en 4, realment. Sí, hem rodat, hem muntat. Però ens ho hem passat realment bé i en la pel·li es veu. Sí. Primera nit de música al teatre que fa augurar més maridatges artístics al Romea. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.